Cinc empreses opten a realitzar les obres del nou firal d'Olot que s'adjudicaran amb tota probabilitat al proper ple, previst pel dijous 27 de juliol. Les obres començaran entre finals de juliol i principis d'agost amb tasques de menor importància als laterals del passeig. Després de les festes d'altura d'aquest any es començarà amb el gruix de les obres. Festes d'altura, ens ho passarem molt bé les festes d'altura, passat les festes d'altura, començaran les obres, començaran per la zona del Drac, en els carrers, o sigui, a tocar les cases i després a tot el que són els carrers laterals del firal. No serà, però, fins als vols de Nadal quan s'actuarà a la part central del passeig d'en Blai, que l'estiu vinent ja es podrà utilitzar amb normalitat. A partir de juny s'acabaran els últims espais amb la idea que per festes d'altura 2018 les obres ja estiguin pràcticament enllestides. Amb tota seguretat per les festes d'altura del 18, tindrem tot el firal a la nostra disposició, pot ser que quedi algun detall per acabar, però que les obres estaran acabades per les festes d'altura del 18. El consistori ha remarcat que ha volgut ser el màxim d'objectiu i estricte amb les empreses que s'han presentat al concurs, perquè les obres es facin amb totes les garanties.